Avui el que hem fet és una visita amb el nostre eurodiputat, en Ramon Tremosa, i avui el que hem fet és visitar una empresa rubinenca, Mana Ibèrica, hem estat dinant amb els treballadors i hem aprofitat per presentar davant dels mitjans de comunicació el que és el nostre pla econòmic i industrial per aquests propers 4 anys, sobretot basat en la potència de la indústria, de l'espai públic, dels polígons industrials intel·ligents, de la formació professional com una estratègia de futur per la formació dels treballadors. Molt content avui de tornar a Rubí, a donar suport a en Víctor a la seva campanya. A més, avui vull posar en valor que CiU Rubí sempre ha tingut clar la defensa de sòl industrial, perquè la indústria, només la indústria, dona valor afegit elevat. De fet, a Europa, els països que millor han resistit la crisi, en el 2008-2014, han sigut els països que tenien més PIB industrial. Per tant, tant de bo el Víctor estigui al govern del proper Ajuntament i tant de bo si fos l'alcalde per liderar el renaixement industrial que Catalunya i també Rubí necessita. Molta sort i molts vots. Moltes gràcies.